D'entrada, agrair a tots els que ens acompanyeu en aquest acte d'inauguració d'aquest centre socioeducatiu del Poble Sec. I aquí estem, començant doncs, un projecte que donarà segurament, com ja ha donat, molt de fruit i amb ganes d'anar-ho ampliant. Famílies amb infants, a qui volem donar suport, a qui volem ajudar, a fer-les créixer. Més enllà de les xifres, darrere hi ha un infant i una família. Una sola paraula que seria gràcies. Gràcies a tots vosaltres, els que heu fet possible aquesta realitat, per permetre que aquest centre pugui funcionar amb esperança. Que tots aquests nens i nenes i els seus monitors i monitores siguin molt i molt feliços. M'agradaria que tothom es donessi compte de que tothom som iguals i que no diguin que som millors per el seu color de pell o el que sigui. Jo desitjo que els nens tinguin igualtat d'oportunitats. Que gràcies a aquest centre socioeducatiu, els nens i les nenes que hi vinguin rebin molts somriures. Desitjo que tots siguin bons amics. Perquè aquests nens, en aquest espai, puguin aprendre a ser feliços. A mi m'agrada que facin tots els treballs.